A los señores del parque y parte de la Plaza San Jaime, Ayuntamiento, Generalidad, principales personas públicas que han de arreglar Barcelona. Los vecinos estamos unidos y tenemos que estar juntos. ¿Van a entregar algún manifiesto? Sí, ya lo vemos ahí. Gracias.
Ahora luego hacemos una. Por favor, un pasillo de la prensa también, por favor. Aviam, només dir-vos una cosa. Avui també ens acompanya gent de l'àrea metropolitana que també pateix situacions similars. Als ajuntaments que toca i a la Generalitat li estem al mateix manifest. Sisplau, atenguin la situació per revertir-la. Un aplaudiment pels que venen de fora a Barcelona també. Este documento va para Miquel directamente y ahora van al Ayuntamiento de Barcelona. Deixeu passar els portaveus, que faran enrere del manifest a l'alcaldia. Diverses situacions límit als nostres barris que han provocat la indignació per la ineficaç gestió de les autoritats competents en matèria d'ordre públic i seguretat. No podem permetre que la descoordinació i el nul enteniment entre Ajuntament i Generalitat, així com altres administracions i organismes implicats, no han evitat la fotografia de contínua degradació de la vida quotidiana dels seus habitants i visitants per una permissivitat i absència d'acció específiques àgils y eficientes para eliminarla. Este último año, como nunca en la reciente historia de Barcelona, ha conseguido que los vecinos hayamos llegado al límite respecto a tener que soportar el incivismo, botellones, venta ilegal, narcoactividad, peleas callejeras, hurtos con violencia extrema, víctimas de asaltos o agresiones de todo tipo, pisos turísticos ilegales y ocupación de viviendas para actividades ilícitas, invasión de nuestras calles por vehículos de movilidad personal no regulados que incumplen las normas y eliminar cualquier actividad irregular e ilegal de la vía pública. Per tota aquesta situació, exigim a les autoritats amb competències pròpies o delegades en matèria de garantir l'espai públic, la convivència entre persones i la seguretat en tot lloc i entorn, que es prenguin seriosament el clam dels seus conciutadans, que lluny de representar cap ideologia concreta, sinó haver arribat a un consens d'unitat pel bé comú, facin la seva feina. Prenguin exemple. Prenguin exemple i uneixin esforços conjuntament, perquè és el mandat popular pel qual vostès ocupen els seus llocs. Queremos que hagan cumplir las normas vigentes,
Y si las leyes no dan satisfacción para solucionar los casos que aparecen, que sean capaces de crear nuevas o que las modifiquen para salvaguardar las necesidades reales de la sociedad. Más que nunca existe la obligación de revisar y reforzar los servicios sociales para llegar a las causas que puedan derivar a la exclusión de colectivos vulnerables, llevándolos a manos de organizaciones criminales que los explotan y los enfrentan a las personas que habitamos o visitan nuestra hermosa ciudad. ¡Bravo! Necesitamos que los cuerpos policiales recobren la confianza para ponerse al servicio de los ciudadanos y tengan los recursos, equipos y directrices oportunas para mantener el espacio público seguro y apto para un tránsito normalizado de personas y actividades, tal como corresponde a una ciudad cosmopolita y con el legado histórico como tiene Barcelona. ¡Bravo! Les entitats, plataformes i veïns que subscriuen aquest manifest, com a part de les nostres accions sense subjecció a cap partit polític, li exigim especialment a la senyora alcaldessa Ada Colau, com a màxima responsable de l'Ajuntament de Barcelona. De l'Ajuntament de... Perdó, seguim, sisplau, perdó, perdó, per favor. Un momento. Com deien, de l'Ajuntament de Barcelona i el seu equip en els àmbits assenyalats. I a l'honorable conseller Miquel Buch, com a dirigent de les polítiques de seguretat de la Generalitat de Catalunya, que implementin les actuacions immediates, eficaces i duradores perquè en un pla integral de ciutat els ciutadans dels 73 barris, el seu comerç local i els visitants de la ciutat puguem viure i conviure en pau i revertir la situació actual abans que s'agreugi. El nostre únic objectiu que uneix a tan diverses associacions i agrupacions de veïns de Barcelona és recuperar una ciutat cívica i segura. Els veïns de la ciutat de Barcelona ens ho mereixem i no dubteu, ho aconseguirem! Que aquest manifest serà entregat tant a la Generalitat com a l'Ajuntament perquè tingui... Aviam, aviam, un moment, un moment, un moment, sisplau, un moment, un moment, sisplau, sisplau, un moment. Un momento, por favor. Dejar hablar los portavoces. Un momento. Perquè això quedi constància, no només amb els mitjans que ens envolten avui, ara anirem a la porta de la Generalitat perquè li donin al senyor Buch i a tot el Consell de Govern que sàpiguen la feina que els toca. I a continuació anirem a l'Ajuntament a dir la mateixa directriu. Ja saben les nostres peticions. A partir de demà, obert perquè els veïns siguin tinguts en compte. Informem que hem entrat a l'Ajuntament perquè ens ha rebut el senyor Batlle, regidor de Seguretat i vinent d'alcaldia també. Li hem explicat el manifest que ja hem llegit aquí i ens ha dit que en pocs dies, esperem la setmana vinent, ens dona acusament de rebuda per començar a treballar-hi. Li hem demanat també
que ens ajudi a fer aquesta trobada amb totes les organitzacions, Generalitat, Delegació de Govern, Entitat Portuària, tothom que tingui qualsevol responsabilitat amb ordre públic i seguretat. Us mantindrem informats, perquè aquesta lluita no acaba avui aquí, aquesta lluita és de tots els veïns i no pararà, el tsunami seguirà fins que tots diguem que podem viure en pau als nostres carrers. Tsunami!